la mort i la fam. Dos temes molt recurrents en la seva obra. I és que sent un xiquet de 12 anys va veure amb els seus propis ulls com esclatava la guerra civil. Va viure les persecucions d'una banda i d'una altra, la degradació del seu entorn i de la seva gent. Va patir en la pròpia seva carn la fam, el no tindre res que portar-se a la boca. Va sentir l'exili de coneguts, inclús l'amor d'autors que ella admirava, com Federico García Lorca. A banda de les desgràcies marcades per la guerra, la mort va ser de vegades un fidel company al llarg de la seva vida, ja que la va haver de sentir molt a prop a causa de la defunció de familiars molt pròxims. Una d'elles, en especial, la d'un angelet de només 4 mesos que puja al cel, la seva filla. Acte que el va marcar tant que ho deixà rubricat amb tinta i paper. Thank you.
Vindrà la mort i jo no seré al llit ni al menjador. Assegut al divan, l'esperarà reblada en escala entre els parents que han arribat de l'hort, de cap a peus, com vestida de metge, de blau marí i amb la corbata torta. I no serà necessari que entre. Us dirà Déu des de la porta, anant-me. Evitarem que pot ser el formulisme i tot serà lleuger i natural. M'ajudarà a agafar-me d'un braç la meua mort en baixar per l'escala. S'excusarà per si ha trigat massa, però és que abans ha tingut quatre casos.